Recuperat és un projecte que s'engega des del Departament de Salut, Institut Català de la Salut i també el Servei de Museus en aquesta línia de creació conjunta i que consisteix en a partir d'una sèrie de museus escampats pel territori, de museus de referència i d'unes obres d'art seleccionades per obrir aquestes portes, per fer de mirall, contribuir a la recuperació emocional dels professionals i les professionals sanitàries a partir de tècniques específiques molt vinculades i molt destinades a la problemàtica i amb les experiències que han pogut viure amb aquests anys de pandèmia i de feina immensa i amb aquestes tasques i aquest estrès i aquesta situació que ha provocat. I a partir de totes aquestes tècniques que van des del mindfulness a simplement el gaudi estètic, el dibuix, la música, les portes que dèiem que obren totes aquestes obres, intentar doncs afavorir aquesta recuperació emocional. Jo la veritat és que quan ens van informar de poder venir a fer-ho em va alegrar moltíssim perquè havíem estat fa no gaire aquí perquè estàvem fent tot el procés comunitari de conèixer els actius en salut i quan vam conèixer el museu ens va encantar la veritat perquè tenia com una perspectiva realment molt bonica de dir n'hi ha molts elements que es poden treballar des de l'art i com en algun moment podíem venir amb companys a poder fer-ho i quan ens ho van proposar va ser com ostres, que guai, quina oportunitat més bona venir amb tot l'equip, amb uns quants de l'equip a poder fer aquest moment de trobada d'autocura i a més el compartir, fer una sessió de mindfulness, el compartir doncs, petits espais de com estem i com ens sentim fora del que és a l'àmbit de treball. Bueno, ens havien explicat no, el tema d'aplicar l'art per cuidar-nos. A tots ens va agradar molt, però a mi especialment perquè jo ho havíem intentat aplicar en algun taller de tractaments per tabaquisme. I realment és un luxe no tenir aquest espai i una miqueta de temps per parar i gaudir de l'art. Venia amb unes expectatives, la veritat, ni altes ni baixes. Venia molt a veure què m'hi trobava. Sí que ja m'havia semblat, per el que m'havia informat, que segurament m'agradaria i ens aniria molt bé, però m'ha agradat molt, M'ha donat unes sensacions de molta tranquil·litat i de molt plaer. Els museus ja van néixer amb aquesta perspectiva social, no? Amb una societat diferent. Llavors, com a centres que ens dediquem a la societat, a obrir-nos a la societat i a treballar amb diferents col·lectius i a connectar amb el que són les necessitats del present, una de les línies més importants és la de la salut. Els museus han esdevingut o estan esdevenint centres que poden ser utilitzats per al benestar emocional de la gent, per al benestar de la salut de la gent, i l'art és una eina importantíssima. A més, és una eina que fa temps que es va detectar com a tal, pel simple motiu que l'art és expressió i l'art parla de les persones, amb la qual és un element que pot ser utilitzat com a punt de reflexió, com a mirall de totes les coses que ens passen. Crec que l'art transmet moltíssim. Jo recordo el primer dia que vaig venir, jo vaig sortir d'aquí pensant, mare meva, quantes coses poden fer, com es pot intervenir des de qualsevol àrea de la vida, no?, amb l'art. Jo crec que jo el que m'emporto a fora és de que tots els companys sàpiguen que poden venir en qualsevol moment, que a cadascú ens pot transmetre coses molt diferents, però alhora unir-nos molt, i que és tan maco que tant pots venir individualment com fer-ho amb altres companys. Bueno, és una mica també com una reflexió, no?, de què ens ha passat durant la pandèmia. Ens han passat coses dolentes a tots, però també hem pogut aprendre. I, bueno, és com hem de prendre aquest espai i aquest temps per reflexionar i per treure profit d'això. Bueno, és que nosaltres hem de cuidar els usuaris, hem de cuidar l'equip i ens hem de cuidar nosaltres, perquè tots hem d'estar ben cuidats per poder cuidar a un altre, no? Llavors, crec que és una eina molt bona i que ens dona això, molta força. Jo el que he notat ha sigut força interior meva, O sigui, vens de treballar tot el dia fora i amb això, com que hem tornat a carregar les piles. I fer-ho amb les companyes ha estat molt agradable. Jo crec que una cosa que m'ha agradat molt és que sí que havíem fet alguna petita coseta de mindfulness amb les companyes, però fer aquest espai en un lloc diferent per mi ha estat supermaco i el que més m'emporto ha estat el moment en què hem començat a compartir cançons i ens anàvem mirant com has posat aquesta, no?, i com li anava ressonant a la resta de companyes, no?, i que hi ha coses que potser en el dia a dia no parlem o no amb tots ens coneixes tant, no?,
però com d'una imatge d'una obra ens estaven venint sensacions molt similars que podem compartir aquí i fora i que ara això ens ho quedem. També m'ha agradat molt el que ens ha dit el director del museu, que una mica cada obra d'art és com un mirall que ens podem reflectir en nosaltres mateixos. I una mica a vegades és això, no? Com veiem les coses de fora, reflecteix com estem nosaltres. És al marge de ser un entorn adient per poder doncs, reflexionar, per poder desenvolupar aquests programes de salut, per les seves mateixes característiques, l'eina amb la que treballem, que és l'art, és expressió i és un mirall que ens reflecteix i que ens parla de nosaltres mateixos. Fa temps que hem vist amb l'art com a element d'expressió i per si mateix una eina, però ens faltava l'altra part de l'equació, que són els professionals sanitaris. Si aconseguim aquesta unió entre l'art, el contingut, les emocions, el que parla de les persones, més aquells professionals, aquelles professionals que ens poden ajudar a obrir aquelles portes i a ser útils i a connectar amb els trastorns, amb les malalties, amb les necessitats que tenim avui en dia, crec que haurem trobat la fórmula perfecta.